Bona tarda a tothom i benvinguts a aquest nou acte de la Societat Catalana d'Economia, en aquest cas a iniciativa del grup de treball d'Economia Ecològica i Política Ambiental. Excuso el president Eduard Arruga, que li ha estat impossible avui assistir a aquest acte, i saludo amb Vicent Cucarella, el ponent, que a més ha hagut de fer l'esforç, ha fet l'esforç, vaja, de fer la conferència estant enmig del Covid. O sigui que realment doncs, que hem hagut de canviar per aquest motiu el format i per això ell doncs, ho farà des de València. Com a persona que ha treballat a l'administració durant uns anys, doncs, realment tinc, vaja, crec que hi ha molt interès en poder escoltar totes les actuacions que es poden fer des de l'administració amb tot aquest tema del canvi climàtic. Passo la paraula a Joan Martí Delier, que farà la presentació de Vicent Cucarella. Bé, moltes gràcies. Bé, és un honor tenir a Vicent Cucarella, jo el conec de fa temps pels llibres que ha fet i a més pel càrrec que té de síndic de comptes del País Valencià i economista conegut, i una persona que no és normal del tot, que sent síndic de comptes, a mi em sembla que no és normal del tot, del País Valencià, tingui unes idees tan clarament properes a l'economia ecològica. Solament per trencar el gel i perquè puguem començar la discussió després de la seva presentació, en 4 o 5 minuts vull llegir alguna frase que ell té d'un article publicat el 25 de febrer de l'any 20, que està a internet, tothom el pot llegir, es diu Emergència climàtica de creixement i treball. I diu, llegim cada dia notícies relacionades amb l'emergència climàtica, la contaminació de l'aigua, la terra i de l'aire. Aquestes advertències ja fan tenen anys, però s'han exceptuat, s'han incrementat els últims anys davant la negativa progressió del canvi climàtic i la necessitat d'adaptar-nos a unes noves fonts energètiques, molt desitjables fins i tot ara encara més, amb la guerra de Rússia a Ucrània. No és veritat, això no ho deia l'article, però és evidentment el cas. I també deia aquest article que l'ús fàcil i abundant de combustibles fòssils i de minerals ha permès un creixement econòmic exponencial. És a dir, no ha estat la inversió, no ha estat la productivitat del treball, no fa servir conceptes d'economia, sinó que diu això és l'abundància de combustibles fòssils i de minerals com una de les causes. No? I una vegada esgotat aquest model, cal reflexionar sobre les veritables necessitats humanes. Això perquè ho digui un síndic de comptes, a mi em sembla que és important, té raó, des del punt de vista, però que ho digui ell és doblement interessant. Tenint en compte que la producció va unida inevitablement al consum d'energia i de recursos naturals, és a dir, no hi ha desacoplament, l'única manera d'atenuar el canvi climàtic i d'adaptar-nos a la disminució neta d'energia, tenint en compte el cost energètic d'aconseguir energia, és, diu textualment, amb un article publicat a la premsa, amb el seu nom i cognom, signant abandonant el creixement econòmic. És un article curt, però no llegiré res més, sinó que li voldria fer unes preguntes per començar, perquè el diàleg després sigui més fluid, potser, no? Que tinguis preguntes allà preparades, fins i tot abans de la presentació. Una és si quan dius que l'economia sense creixement, amb decreixement, reduirà el nombre de treballadors assalariats, quina opinió tens d'una renda bàsica universal? I si això ho fa sortir els teus informes? Perquè, clar, és lògic pensar que si hi ha menys gent
amb treball assalariat, d'alguna cosa hem de viure tots i potser es presenta aquesta possibilitat. De fet, a Catalunya ja hi haurà un experiment amb unes 5.000 persones el proper any o dos anys, si continua el govern actual, que suposo que continuarà, un experiment de renda bàsica universal, com s'ha fet a altres llocs. La segona pregunta, perquè també dius que cal una transformació del paradigma econòmic actual, una distribució d'ingressos equitativa i dius textualment menys creixement del PIB. Tu creus que cal mesurar el PIB? O no sé què dieu els informes, els signes de comptes al País Valencià o els de Catalunya. Jo una vegada hi vaig fer una conferència aquí a una internacional perquè hi havia europeus fa anys d'això ja. En Joan Colom era el síndic, em sembla. Va tenir el que es diu un succès d'estim, no? Van aplaudir però no van fer cap cas. Llavors, la segona pregunta és: tu creus que s'hauria de criticar aquests informes a la comptabilitat del PIB? I la tercera és més oportuna, perquè aquest article està fet just una setmana abans que comencés el tancament general, el confinament de la pandèmia, el febrer de l'any 20. Tu com penses que la pandèmia ha donat suport a aquesta visió crítica? O ha estat indiferent, o més aviat l'ha espatllat, perquè ara es veu molt clarament, per exemple, avui que Barcelona està ple de turistes, no? I m'imagino que és cada dia igual per aquí al barri on estem. Per tant, sembla que hi ha com una idea de retornar a la situació d'abans sense aprofitar les lliçons de la pandèmia. Ho poso com a pregunta, naturalment. I dit aquestes tres preguntes, i les que vulguis després que posin altres persones que estan escoltant, doncs donem pas a la conferència, no? El PowerPoint que has preparat, i jo crec que tenim temps, no? Tenim temps de sobres perquè t'expliquis com vulguis i diguis el que vulguis i després hi haurà més preguntes i respostes. Moltes gràcies. Bueno, en principi, moltes gràcies, Joan, Xavier. Gràcies a la ciutat Canal d'Economia i a l'Institut d'Estudis Catalans per tindre interès en aquesta temàtica, que no és habitual, i jo agraeix molt. I bueno, m'haver encantat estar ahí amb vosaltres i amb tots els presents, però durant més de dos anys m'havia escapat de la Covid i justament este cada setmana l'he pillada. Afortunadament, bueno, he estat uns dies en febre, però bueno, avui ja no tinc febre. Encara tinc algunes conseqüències, m'he preparat així la mel i la llima per aguantar bé la conferència, però bé, espero que no hi hagi cap problema en donar-la a distància. I respecte a les tres preguntes, jo m'he apuntat a les tres preguntes, però jo crec que gran part d'elles se van a respondre durant la xerrada, si no, expressament al final les abordarem. Així que, si us pareix, vaig a compartir pantalla la presentació. Bé, la meva idea realment és parlar... Vaig a presentar en un parell de diapositives un poc l'essència del que vull dir, després vaig a argumentar-ho un poc més extensament i una última part, el que vaig a fer és, una vegada coneguda la problemàtica, anem a veure el sector públic què pinta ahir, no? Com pot ajudar d'alguna manera. I això és un poc l'esquema del que vull plantejar. Aleshores, què tenim? Pues, en principi vull començar plantejant, parlar d'aixòs tres elefants en la sala. Teníem ahí tres elefants que passem pel costat, els veiem, ningú parla d'ells, ningú pareix que faci molt de cas, i passen els anys, i com a molt, parlem a millor d'algunes conseqüències de lo que ells estan fent, però no parlem d'ells. A quins elefants em referisc? Mira, un d'ells, el canvi climàtic. És cert que durant molts anys s'ha negat, però ja comença a acceptar-se com un problema. Afortunadament, això ja comença a acceptar-se com un problema. Però, què passa? Que es confia en la transició energètica amb fonts renovables a gran escala per atenuar el problema. I això és el que habitualment ens diuen. Vale, hi ha un segon elefant en la sala. És el geni dels combustibles fòssils. També porten anys avisant-nos de la seva arribada,
s'han rebutjat tots els avisos. Ara ja no es pot negar, és evident que estem xocant amb avisos i se sent de l'extracció de combustibles fòssils, però tornem al mateix. Es confia, fixeu-vos que ho he posat textualment exactament igual que en el primer cas, es confia en la transició energètica en fonts renovables a gran escala per atenuar el problema. Molt bé, i ara ve el tercer elefant. El tercer elefant és l'escassesa de minerals. I són minerals que són necessaris per a la transició energètica i el progrés tecnològic. Clar, què passa? Que quan tenim en compte aquest tercer elefant, vegem que això impedeix una transició energètica a gran escala. I aleshores posa en dubte aquesta continuïtat del progrés tecnològic tal com estem pensant-lo. Sense aquesta massiva transició energètica renovables ja no es poden atenuar els altres dos problemes. O sí, realment sí que es poden, però per això fa falta canviar el paradigma econòmic i social. I, evidentment, tot això afecta el sector públic. Per tant, amb aquesta diapositiva, més o menys, resumisc l'argumentari. I ara vaig anar exposant-lo i després, al final, parlarem del sector públic. Argumentem els problemes. A veure, vaig a començar parlant d'una taxa, el 3%. A què em referís amb aquest 3%? No penseu mal. Em referís simplement a aquesta taxa de creixement econòmic que tots els economistes i els polítics sempre estan desitjant. No? Bueno, habitualment veiem que cal créixer el 3% de manera continuada perquè d'aquesta manera generarem llocs de treball, d'aquesta manera creem infraestructures, etc. Però moltes vegades jo em pregunto, realment algun ha fet uns càlculs per a saber això què significa? Créixer el 3% implica que cada 25 anys se duplica. Aproximadament cada 25 anys se duplica. Si estem parlant de la producció o del consum, pues se duplicaria. Clar, això ve a ser cada generació. Tenim en compte, en el moment que estem ara, ja xocant amb els límits biofísics del planeta, algú realment creu que d'ací 25 anys, és a dir, allà al 2050 anem a poder duplicar la producció i el consum actual, i allà a l'any 2075 anem a poder quadruplicar-lo i en l'any 2100 anem a haver-lo multiplicat per 8? Això és impensable, no? Per tant, ahí tenim un problema, i és que la dificultat que tenim per imaginar el creixement exponencial. I vaig a fer un exemple senzill, quasi infantil, però jo crec que la millor manera d'entendre-ho. Si vegeu aquest requadre més gran, podria representar la capacitat que té una societat, un planeta, una economia en autogenerar-se, en regenerar-se, podríem dir. Val? Mentre que aquest quadret diminu que hi ha ací, aquest d'ací, doncs podria ser el que consumís anualment aquesta societat, aquest planeta de recursos. Val? Per tant, en aquest inici, un planeta que només consumís el quadret menut, però que és capaç de regenerar el quadre gran, no té cap problema de sostenibilitat. Ara bé, imaginem-nos que comencem a dir no, a partir d'ara anem a créixer el 3% de manera continuada. Clar, això vol dir que una generació després, això és 25 anys aproximadament, això després ja estaríem gastant dos quadrets, una altra generació, ja estem en 4, en 8, en 16, en 32, en 64, què passa? Que en aquest senzill exemple, en 9 generacions, estem ja en un punt en el que la meitat del que és capaç de regenerar la societat, el planeta, l'economia, com vulguem dir-li en l'exemple, ja està siguent utilitzada cada any. Aleshores, clar, quan arribem a aquest punt d'ací, pot ser que algú comença a plantejar alto, que al pas que anem, això pronto s'acaba. I és fàcil que li contestaren el mateix que estem habituats a escoltar últimament, i és que bueno, no passa res, duguem creixent tota la vida el 3% i no passa mai res. Que no sigues pessimista, encara ens queda la meitat, no? Però si ja l'hem pillat el que significa el creixement exponencial, veurem clarament que una generació més, aquest exemple col·lapsa. Val? Què vull dir en el fons? En el fons el que vull dir és que no és possible creixement infinit en un món finit. I això sembla a vegades infantil recordar-ho, però així és. Vegem-ho ara amb un exemple més real. Això és la població real. No? La població des de l'any 1 de la nostra era
he posat zero simplement per conveniència, no existeix un any zero, evidentment, però per conveniència perquè tu m'eixirà quadrat de 50 en 50. És a dir, fa 2022 anys la població del planeta eren 200 milions d'habitants, val, en el planeta. 1.000 anys després, en l'any 1.000, eren 310. Bé, havia crescut, però una taxa de creixement molt baixa. En el 1.500 érem 500 milions d'habitants en el planeta. També havien seguit creixent, però una taxa baixa. En el 1.800 estem en els 978 milions. En el 1.900 ja han votat a 1.650. Així se nota un acceleró. En el segle XIX se nota un acceleró. I en el segle XX ja és una barbaritat. Se passa des 1.650 a 6.071 a final del segle i en l'actualitat ja estem en 7.800 aproximadament milions d'habitants en el planeta. Fixeu-vos com s'ha disparat de manera exponencial el creixement de la població en els últims 150 anys. Fixeu-vos en la xifra, en els últims 150 anys, que també és el temps en què estem utilitzant combustibles fòssils, que són els que al final permeten aquesta alimentació massiva i permeten moltes coses. Però vull insistir en que el problema no és exclusivament la població. Val? El problema és que cadascú d'aquests habitants cada vegada necessita més béns i serveis. Per tant, està augmentant no només el nombre de població, sinó també el que cadascú de nosaltres li requereix al planeta. I això té unes conseqüències. Té unes conseqüències en forma de contaminació, com es pot veure en la foto, o en forma de deforestació, o en forma de contaminació de les aigües. Al final, tot això, la combustió, no? d'aquests combustibles fòssils, no? està provocant la emissió de CO2, per altra cosa, també està el metà. Tot, clar, per exemple, vegeu aquesta gràfica, la gràfica esta del CO2 en l'atmosfera. Jo recordo fa 10-15 anys que sempre es deia no, de cap manera s'haurà de passar les 400 parts per milió, perquè això desencadenaria una sèrie de punts d'inflexió dels quals ja no podrien tornar darrere. Bueno, pues actualment ja estem en 420, la setmana passada ja parlàvem de 422 i, clar, estem superant tot el que diem que estem pel camí pitjor del que esperàvem. No? I això està provocant pues, tot aquest problema del canvi climàtic, que en el fons el planeta està readaptant-se a unes exigències que estem nosaltres fent-li i ell no té problema, el planeta s'adapta. Els que poden tindre problemes són les espècies que vivim en el planeta, incloent la nostra espècie també, perquè va ser difícil adaptar-se, tant adaptar-se a l'agricultura, adaptar-se a certes espècies i adaptar-nos també nosaltres a aquestes noves condicions. Clar, quan parlem d'això és important tindre en compte quina és la capacitat de càrrega, no?, que té el planeta. I això, d'alguna manera, se pot aproximar per l'estimació de la petjada ecològica. Què és el que mesura la petjada ecològica? Pues, per una part, el que fa és mirar. A veure, quants recursos del planeta consumim cada any i ho comparem en quants recursos és capaç de regenerar el planeta. Explicat d'una manera senzilla, no? I en l'actualitat, la xifra que ens dona en aquesta comparació es diu 1,7. 1,7 tenint en compte tots els països del món, el planeta al complet. És a dir, que en aquests moments podríem dir que consumim cada any el que el planeta li costa 1,7 anys en regenerar. És a dir, és com si estiguin consumint 1,7 planetes cada any. Això en el conjunt, però en casos partits mateix, Luxemburg, si calculem la taxa per a Luxemburg és del 7,5, als Estats Units del 5, és a dir, farien falta 5 planetes per al ritme dels Estats Units. Espanya està en el 2,4. Per contra, també, Haití està en el 0,4. Què vol dir això? Haití encara podria consumir més recursos estant dins encara d'uns criteris de sostenibilitat. La resta no. La resta hauríem de reduir el nostre impacte mediambiental per quedar-nos dins d'aixòs llindars. I això què significa? Això significa una doble injustícia. Una injustícia entre territoris i una injustícia entre generacions. Dic entre territoris perquè aquells territoris que hem aconseguit el desenvolupament més ràpid ens hem aprofitat d'utilitzar els recursos que altres probablement quan vulguin arribar ja no tindran. I sobretot és un problema entre generacions perquè nosaltres estem extraient-li al planeta molt més del que es pertoca i cada vegada aquest planeta dona un menor fruit. Els que vinguin darrere van a tindre menys possibilitats de benestar. Això... Per entendre, això seria més o menys com si haguérem heretat un planeta
com si s'havia tocat la loto, no? També, i una loto multimilionària. A uno li toca, per exemple, te toca una loto de 2 milions d'euros i tu pots dir, bueno, pues 2 milions d'euros, si sóc capaç d'invertir-ho d'alguna manera, no? Que m'assegure un 2% real, no? D'interessos, no? De fruit d'això, pues al final això vol dir que tindré 40.000 euros anuals, jo deixo el capital sense moure-lo d'ahir, el deixo aquest, i en els 40.000 euros visc. I quan jo desaparega, la generació que ve darrere de mi pues, continuarà gaudint dels 40.000 euros per viure i el capital continuarà mantenint-se sempre donant el mateix fruit. No? Així és com hauríem d'haver nosaltres agafat el planeta. Aprofitar el seu fruit, però no llevar-li més del compte perquè els altres puguen seguir d'aquesta manera. Però no és això el que hem fet. Al final, ens estem polint la meitat d'aquest capital invertit i al final els interessos que et donaràs que et vinguin darrere van a ser molt menors des que nosaltres estem ara aprofitant-nos. Clar, i quan parlem de quina és aquesta capacitat de càrrega del planeta, és important diferenciar entre recursos renovables i no renovables. Per exemple, els recursos renovables no vol dir que siguin infinits, no, hi ha que respectar el seu ritme de regeneració i cal respectar els seus temps, però almenys tenen aquesta possibilitat. Els no renovables, quan dic no renovables, me refiro a no renovables a escala humana, no? Claro, pues, com a exemple, podem parlar del petroli, un clàssic, no? Entre no renovables. I el petroli el va estudiar molt bé Huber, un geofísic, allà per mitjà del segle XX, i ell, el que ell va estudiar després, se veu que se pot aplicar a la majoria de combustibles fòssils o d'extracció de minerals. Ell més o menys se resumeix en aquesta gràfica. El que ve a dir és que l'explotació del petroli, tant d'un pou de petroli com d'un camp de pous de petroli, com al final el conjunt d'un país, té una primera meitat on l'explotació és fàcil d'obtindre on està el combustible, extraure'l, pràcticament té pressió i fàcilment, no hi ha que perforar massa fons ni hi ha que bombejar massa. I després comença a tindre una segona meitat de l'explotació que és molt més complicada, perquè ja queda poc, és més difícil d'extraure, o comencen a agarrar-se les bolses de petroli més inaccessibles. Clar, al final, ell el que va fer, va estudiar això i va dir, bueno, estudiant a quina taxa se poden anar descobrint noves bolses de petroli, el que costa, tal, ell va fer una previsió. I això és trigant, per allà el 1957, 1958, ell va dir, bueno, jo he estudiat el cas dels Estats Units i calcula que cap allà a principi dels anys 70, els Estats Units arribarà al seu zènit en la producció de petroli cru, del petroli convencional, no? I, clar, en aquell moment molta gent el va criticar. Però què dius? Si això és un negoci que va com una bala. I va dir, sí, ara va com una bala, però jo he fet els meus càlculs. Pues, ell ho va acertar, perquè en 1971 els Estats Units va aconseguir el seu zènit en la producció de cru, el petroli convencional. És cert que posteriorment, en les últimes dècades, s'ha dedicat a explotar aquests restos, no? Que gràcies al fracking, la tècnica del fracking, li ha fet que en volum tornar a augmentar, encara que no en qualitat, i això ara ho veurem. Però seguint aquesta predicció que va fer de l'economia dels Estats Units, seguint la mateixa metodologia, posteriorment se va dir, bueno, i quant arribarà el món a tindre el seu zènit en la producció de petroli, de cru? I un poc el càlcul va dir que seria al principi del 2000, de la dècada de 2000, al principi de 2000. I efectivament, en el 2005, entre 2005 i 2006, el món va arribar al seu punt màxim d'extracció de lo que és el cru, val? El convencional. Després, afegint tota la resta de líquids del petroli, que ja no tenen tanta qualitat, podríem dir que se va aconseguir el màxim d'extracció en el 2018. Però no és comparable un petroli a l'altre. Per què? Perquè els experts sol coneixen, parlen de la TRE, la taxa de retorn energètic. Què fa? Què fa aquesta taxa? Què compara? El que fa és comparar, per una banda, quins són l'energia que s'obté i la compara amb l'energia que ha sigut necessària utilitzar per obtindre. És a dir, d'alguna manera, a veure, per a perforar, per a transportar, per a refinar, necessita una energia. Vale. I a canvi, quant han obtinguda? Pues en aquelles primeres explotacions petrolieres, la taxa de retorn energètic era de 101. Vol dir que
aproximadament per l'equivalent energètic a un barril de petroli, se n'obtenien 100. Fantàstic, fantàstic. La taxa energètica era molt, molt alta i molt bona. En l'actualitat, els bons petrolis estan donant el millor taxa de retorn energètic de 21. No està mal, però és una cinquena part de lo que donava anteriorment. I, claro, totes aquestes explotacions que ja obtenen el petroli en alta mar o les tècniques ja del fracking o de les arenes de quitrà del Canadà, totes aquestes estan en un estat de retorn energètic pues, entre el 5 i el 10. Clar, què passa? Que al final els experts diuen que a partir d'aquesta magnitud, baix del 5 o per baix del 10, depèn d'alguns, ja no se pot mantindre una societat complexa com és l'actual. Perquè, clar, per mantenir una societat complexa d'aquesta manera, el que cal és que hi hagi un excedent molt gran energètic per a poder prestar tots aquests serveis addicionals quan no ens dediquem exclusivament a dedicar-nos exclusivament a l'alimentació bàsica, sinó que per poder mantenir tota aquesta complexitat de la societat fa falta tasses de retorn energètic més altes. I el problema és que cada vegada estem tendint a utilitzar fonts energètiques en taxes cada vegada de menor tre. I això és un greu problema que cal tindre en compte. Clar, en el fons que estic diguem-vos, és que hem de començar a assimilar que la nostra societat ha crescut dopada. Durant unes dècades, com a molt durant segle i mig, hem aprofitat una droga que hem trobat dins la Terra, com són els combustibles fòssils, i s'ha sigut la nostra hormona del creixement. Gràcies a tindre-la ens ha permès créixer en termes econòmics d'una manera extraordinària, mai vista en la història de la humanitat. Això és l'energia dels combustibles fòssils, no només la seva part energètica, sinó també els combustibles fòssils són usats per a la creació dels plàstics, com a fertilitzants, com a pesticides. Per exemple, molts dels fertilitzants s'obtenen del gas. Claro, i això cal tindre en compte també, perquè la denominada revolució verda, no?, de l'agricultura, quasi més que verda, és una revolució negra. Me referisca que és gràcies a l'ús de combustibles fòssils que s'ha pogut fer. I aquest tipus d'agricultura monocultiu tan intensiva que al final li lleva tota la riquesa a la terra i ha que fertilitzar-la de manera artificial contínuament. Clar. Per tant, quan se'ns acaba l'energia, quan s'acaba els combustibles fòssils, no només se'ns acaba l'energia, se'ns acaba també probablement la possibilitat de mantenir l'agricultura com la coneixem. Això és greu. Clar, però jo us he plantejat el problema dels combustibles fòssils, però estem acostumats a escoltar, no patiu, no patiu perquè tindrem altres energies. Efectivament, les tenim. Eòlica, fotovoltaica, termosolar de concentració, nuclear, de fissió i de fusió, no sabem si alguna vegada arribarà, no? Sempre és la promesa de que li falten 50 anys, però encara no ha arribat. La geotèrmica, la mareomotriu, la biomassa, biocombustibles, apurar al màxim les arenes de quitrà, apurar la tècnica del fracking que està en fallida des de l'inici perquè al final no ha sigut rentable, simplement per les ajudes, no? Emmagatzemar el que s'obtinga en pilet d'hidrogen, en aire comprimit, en bateries de liti, de grafè, que és un d'aquests materials que de quant en quant apareix com un miraculós i després desapareix i mai no se torna a parlar d'ell, no? Clar, aleshores vos pregunte, cal preocupar-se realment? Si tinguem totes aquestes possibilitats, cal preocupar-se? Pues, malauradament, jo crec que sí, sí. Sí, perquè tinguem moltes limitacions en les energies renovables. Vaig intentar exposar-ne algunes. Les taxes de retorn energètic són baixes, són molt més baixes d'això que hem dit abans, de la TRE. Són més baixes que en el cas de combustibles fòssils. Són intermitents i depenen de circumstàncies totalment incontrolables. De dia tinguem sol, de nit no. El vent, pues, hi ha dies que bufa bé i hi ha vegades que quasi no bufa, no? Després, claro, els sistemes de captació d'aquestes energies necessiten minerals escassos, terres rares, encara més si el que volem damunt és emmagatzemar en forma d'electricitat, per exemple, en bateries de liti, bueno, pues, encara patim més escassesa, no?, de minerals. Una cosa important, l'electricitat això representa una cinquena part, no?, del consum energètic, no? I és un vector energètic realment, amb pèrdues en la generació. Clar, és molt difícil electrificar les altres quatre cinquenes parts. Molt, molt complicat.
especialment és complicat per substituir el gran consum d'hidrocarburs que n'hi ha dedicat al transport. Per terra, mar i aire, això és molt complicat. Una cosa important, tenen una gran dependència dels combustibles fòssils. És a dir, aquestes energies renovables, els seus sistemes de captació estan creats amb combustibles fòssils, per exemple, pues, un aerogenerador, el veus ahir, i primer s'ha tingut que cementar, s'ha tingut que transportar tot el material dalt de la muntanya, fan falta grues pesades, tot això funciona amb dièsel, no? Que al final és la sang, no? De l'economia. En el moment que no tinguem combustibles fòssils, va ser molt més difícil treballar aquests minerals per a convertir-los i per a després muntar estructures tan grandioses com muntem actualment. Una altra cosa important és que aquests sistemes de captació no són permanents. Per exemple, pues, plaques fotovoltaiques, aerogeneradors, pues, tenen una vida estimada al voltant de 25 anys, bueno, la qual vol dir que una vegada s'acaba això ja tenim un problema de reaprofitar la part que se puga i molta no és reaprofitable i després tornar, és a dir, que en el millor dels casos, comptant que poguérem fer una transició energètica completa d'una primera fase, cosa ben difícil, com ara veureu, és que damunt cada 25 anys hauríem de refer-la i això ja se fa impossible. Una altra cosa important, no són tan verdes com aparenten. Quan parlem d'energies verdes, bueno, verdes, ja que explotar, no, camps miners per obtindre tots els minerals que fan falta i després competixen per el terreny amb altres usos del terreny, com és la pròpia agricultura, no? Al final, en molts llocs s'està plantejant, bueno, això és, plantem horts solars o continuem explotant-ho per a l'agricultura. En aquests moments pareix que en alguns llocs volen apostar per els horts solars. Pot ser que en algun moment diguin, ostres, no? És que l'agricultura feia falta, ara que no s'arriba d'altres llocs del planeta perquè la globalització va reduint-se. És complicat. Per tant, en el fons, hem de tindre present que l'energia més neta, evidentment, és la que no s'usa. I vos poso ara així per documentar un poc això que estava comentant. El quadre este està obtingut de l'informe que feren Alicia Valero, Antonio Valero, amb Guiomar Calvo, i que d'alguna manera el que fan és estimar els pics màxims de producció per als principals minerals, no? Produïts a escala mundial. En alguns casos ja hem superat el pic màxim de producció i en altres casos estem molt prop, no? Pues, per exemple, pues, ves per ací, ací mateix, mira, l'antimoni, per exemple, ja va ser en el 2012, però l'or en el 2014, però, per exemple, molt prop està ací tant el manganès en el 2030 com el molibdè o el liti en el 2037. Claro, imagineu-vos si ara pensem confiar tota la mobilitat, com alguns pretenen, a les bateries de liti, doncs, si avui en dia estem parlant de l'escassesa del liti i de que va tindre ja la seva màxima producció d'ací ben poc, en el moment que s'intenta generalitzar l'ús de bateries, ràpidament xocarem amb aquest límit. I un altre gràfic que també volia mostrar-vos, això també està obtingut de la font de la IEA, no? De l'Agència Internacional de l'Energia, que no se caracteritza justament per ser pessimista, tot el contrari, però no obstant, ja fa temps que va advertint, escolteu, que això s'està complicant. Mireu, per exemple, la quantitat de minerals per megawatt, no? Per megawatt d'energia, quants quilos de minerals fan falta? Pues mireu, en el cas, per exemple, del gas natural, no? Pues pràcticament se gasta coure i alguna coseta més, però, per exemple, en energia eòlica marina, se gasta una barbaritat de coure, se gasta níquel, promagnesi, el zinc, una barbaritat de zinc. Clar, espera que comparem que realment aquest canvi a un altre tipus de font energètica comporta un ús desorbitat de minerals que prompte no tindrem, no? Perquè estem arribant ja. I aquesta gràfica que poso ara, tinc molt d'interès en que us fixeu tots, perquè per a mi és essencial per entendre una de les afirmacions que moltes vegades se diu, no? Quan alguna vegada jo parlava d'aquests temes, sempre hi havia algú que me deia, no, però home, no sigues pessimista, transicions energètiques
han hagut moltíssimes i sempre hem tirat avant i hem seguit. I al final he incorporat aquest gràfic justament per contestar a aquest tipus d'afirmació, perquè és mentida. Transició energètica no ha hagut mai, mai. Sempre ha hagut una addicció energètica, mai una substitució, no una transició d'una font a una altra, no. El que ha fet ha sigut afegir-se una nova font i explotar les dues, les tres, quatre, cinc, sis, les que existiren, explotar-les. I aquest gràfic ho resumís molt bé. Mireu, comença en 1800. Al principi, què utilitzàvem? Pues utilitzàvem la biomassa tradicional, per entendre-nos, llenya. No? A meitat del segle XIX comencem a utilitzar carbó i va creixent, però no s'abandona l'ús de l'altra font energètica. Després, ja en el segle XX, comencem a utilitzar petroli de manera massiva, va creixent fins a l'actualitat, però no s'abandona la resta. Igual passa amb el gas, després la nuclear s'afegís i ací dalt, perquè ho vegeu, la nuclear és la línia roja, la blau clara que hi ha damunt és la hidràulica, la hidràulica, i aquestes que quasi ni es veuen corresponen a la eòlica, la solar i altres renovables, que quasi no es veuen. Claro, en aquests moments el que estem plantejant és que de colp llevem carbó, petroli, gas i nuclear i tot aquest espai que estos deixen sigui ocupat per això que en aquests moments apenes aporta i que ja vegem els problemes que té realment per a generalitzar, els problemes per xocar en el límit biofísic del planeta, en minerals i en altres assumptes. Clar, per això és important que això ho memoritzem, perquè si us fixeu, en l'actualitat gastem més de totes les energies disponibles, més que mai. I el que se pretén és llevar les bones en el sentit de les que més possibilitats energètiques aporten, més tres, i intentar substituir les per altres que no són tan potents, no? I damunt d'una manera rapidíssima. Però, evidentment, això hi ha que llevar-les. Hi ha que llevar-les per dos motius. Perquè estan acabant-se i un altre. Perquè són les que estan provocant el canvi climàtic. Per tant, aquestes han de desaparèixer. Però, clar, hem de tindre clar que en el moment que desapareguen aquestes, la substitució per les altres no va ser d'igual magnitud. És a dir, en definitiva, amb energies renovables, el que haurem és de reduir el consum energètic i, per tant, haurem de reduir el creixement econòmic. Hem de canviar l'actual mode de vida. I això és important que ho tinguem clar. I se planteja, aleshores, una pregunta clara. És necessari el creixement econòmic per al benestar? Sí i no, contestaria jo. A veure, sí en determinats estadis del desenvolupament humà, no? En societats poc desenvolupades, és cert que si mirem el creixement del PIB per càpita va molt unit al creixement del benestar. Per què? Perquè fa falta una sèrie d'infraestructures bàsiques, de possibilitats de serveis públics fonamentals i en aquests estadis la cosa va paral·lela. Ara bé, en el moment que tinguem societats com les actuals, occidentals, on ja ho tenim tot, incrementar el PIB per càpita realment no suposa ja moltes millores en benestar i sí que comencen a aportar malestars, no? Malestars de diferents tipus, malestars en quant a deforestació, malestars en quant a contaminació atmosfèrica, per tant, qualitat de vida i perquè afecta la salut. Problemes amb les deixalles. I, per exemple, això és una foto de l'incendi de Sesenya de fa uns anys, no? De pneumàtics. Problemes amb la contaminació de les aigües. No només problemes físics i mediambientals, sinó també fins i tot personals i psicològics, no? Dependència d'objectes, falta de temps per a la família, estrès, ansietat... Però no obstant tot això, continua, la fórmula màgica continua sent encara la mateixa. És a dir, en el moment que se deixa de créixer, ràpidament se disparen les alarmes, hem de reactivar el consum per a tornar a créixer. Com molt bé sabeu en la vinyeta, si ja ho tenim tot, què més hem de consumir ja per a créixer, per créixer? Probablement el que hem de començar a pensar és que el creixement en si no és un objectiu. El que ha de ser l'objectiu és el benestar i el benestar de tota la població, no només d'uns pocs. No? I com molt bé resumia Mafalda en una de les seues vinyetes, bueno,
Y cuando la sociedad de consumo llegue a la saciedad de consumo, ¿qué? Pues ahí estem. Estem arribant ahí, ¿qué? Per tant, què vull que un poc, com ho resumiria això? Pues, per una part, diguem que el creixement econòmic, sobretot mesurat pel PIB per càpita, i en això després lligaré un poc en el que ja Joan Martínez Alier me preguntava al principi, el creixement econòmic no és una bona mesura del benestar humà. Pot servir en alguns estadis inicials, però no en, en economies, en societats ja més desenvolupades. Una cosa important, el benestar, és realment... El benestar és realment una unió de diferents aspectes, no? De, el poder gaudir d'uns béns i serveis, el tindre temps, temps per a gaudir-los i tindre temps per... i el tindre relacions. Per tant, temps d'oci, relacions socials, relacions familiars... Però al final el benestar s'aconsegueix per maximitzar la millor suma d'aquests tres components. No val només incrementar un, no per tindre tots els béns i serveis, si no tens ni temps ni relacions, vas a ser més feliç. No? Aleshores, això és important, tindre-ho en compte. I basant-se en això, també és important tindre en compte que dins d'un model que el que pretén és créixer a tota costa, el no aconseguir-ho se converteix en una recessió i en un patiment de la societat. Mentre que intentar anar mantenint un decreixement d'una manera més o menys planificada, un decreixement sostenible, evitaria molts problemes que sí que causa directament una recessió d'un sistema que vol créixer i no pot. Clar, arribem així, hem plantejat tot això ja. I ara diríem, bueno, pues, ja d'alguna manera he argumentat la problemàtica. I ara me plantejo, bé, i el sector públic, què ha de fer en aquesta era del descens energètic i del canvi climàtic? Pues, en principi, abordaria diversos aspectes. En principi, com li afecta? No? Com li afecta això al sector públic? Bueno, pues, molt resumidament, jo crec que li afecta en els dos vessants que té el sector públic, no? En els ingressos i en les despeses. En els ingressos, pues, bueno, haurem d'anar pensant en que en una reducció dels ingressos, perquè un decreixement econòmic fins a arribar a un estat estacionari implica menor recaptació d'ingressos perquè l'economia està creixent menys de lo que creixia abans. No? És més, jo crec que serà més accentuat si és per un col·lapse abrupte que si és per un decreixement més equitatiu. Claro, això implica necessitat d'augmentar l'eficàcia en la recaptació i necessitat també d'analitzar el rendiment i la progressivitat del conjunt d'impostos, no? I, claro, així me refico a com gestionar moltes de les figures que permeten eludir la tributació, també. I tindre en compte aquesta progressivitat, que al final el conjunt d'impostos és molt poc progressiu, perquè realment podem dir que n'hi ha un impost que podríem dir que és el que se li dona l'etiqueta de progressiu, com és l'IRPF, però que en molts casos perd la seva progressivitat perquè existeixen moltes figures, una sèrie de bonificacions, de gravació moltes vegades no suficientment justificades i damunt, a millor, uns tipus marginals, no els suficientment elevats, no? Que això fa que perda progressivitat l'únic impost que realment se caracteritza per ser progressiu. Per contra, altres són o proporcionals o són regressius, encara que moltes vegades conscient que són proporcionals. A què em referís que poden arribar a ser regressius? Pues, per exemple, l'IVA. L'IVA sempre diu que no, l'IVA al final tot el món paga igualment, paga el mateix tipus impositiu. Dona igual que ho compren qui tinga més capacitat adquisitiva, major o menor. Això, en el fons, no és cert del tot, perquè si ens fixem, al final, qui té una alta capacitat adquisitiva, una part dels seus ingressos es utilitza per a consumir i una altra part no es consumís, es estalvia. Per tant, de la part que consumís, és cert que paga un IVA, però quan aquesta part que paga d'impostos en IVA ho dividís per la seva capacitat adquisitiva, realment està contribuint de manera inferior a que contribuís aquell consumidor que té pocs recursos i que tots els mesos es gasta completament tots en consum. Per tant, el que si cobra 1.000 i se gasta 1.000 consumint i s'ha pagat el 21% dels 1.000, mentre que el que en cobrava 3.000 i només n'ha gastat 1.000 o 1.500 per a consumir, pues, s'ha estalviat
una part que no ha pagat i impost indirecte. Val? Per tant, això hi ha que tenir en compte també quan se parla de la progressivitat del conjunt d'impostos. I des del punt de vista de les despeses, bueno, doncs des del punt de vista de les despeses, hem de tindre clar també que la situació a la que podem arribar per els problemes, per els tres elefants que jo plantejava que existissin, és pues, a tindre un increment de la pressió en la despesa social, no? Per a protegir els col·lectius en risc d'exclusió. També pense que més accentuat, si és per un col·lapse abrupte, que si fora per un decreixement més equitatiu. I una cosa important, cal recordar que la distribució de la renda realment s'aconsegueix principalment per la via de les despeses. Per la via dels ingressos és poca, la distribució de la renda que se dona. Existeix, però poca. La principal és per la via de la despesa, és a dir, el fet de que totes les persones, independentment de la seva capacitat adquisitiva, puguen assistir a escola, puguen tindre sanitat i en cas que ho necessiten, puguen tindre una assistència social, això és el que marca la diferència, el que fa realment la distribució de la renda. I per això doncs, cal un sector públic potent i sanejat. I això és important recordar-ho. Aleshores, el sector públic, dins d'aquest panorama que estic dibuixant, el sector públic ha de ser realista, no? Davant de les possibilitats del seu pressupost, evidentment. Necessita establir unes prioritats. Cal que ens sentem tots i ja té una espècie d'acord, no? I dir, a veure, quin és el sector públic que volem? Què és el prioritari d'aquest sector públic? Com anem a mantindre'l? Quins impostos faran falta? I què és el realment important, ja que anem a tindre també problemes d'ingressos? Anem a establir què és el que mantenim i com ho mantindrem en situacions adverses d'ací al futur. Per exemple, la conservació d'infraestructures, de grans infraestructures, pot començar a complicar-se. De fet, en aquests últims anys de crisi, l'estoc de capital, tant públic com, sobretot públic, el primer no tant, però sobretot el públic, no ha sigut capaç de simplement aconseguir el manteniment de lo que ja tenia instal·lat. És a dir, anar perdent esto de capital públic. Si ara comencem cada vegada a tindre més problemes tant en ingressos com en despeses, serà encara més complicat mantindre en funcionament moltes infraestructures. I això cal tindre-ho en compte a l'hora d'abordar grans projectes. Altres coses a tindre en compte en el sector públic, pues caldrà augmentar l'eficiència i l'eficàcia de la despesa pública. En això és important generalitzar les anàlisis prèvies de cost-efectivitat, l'avaluació de polítiques públiques, auditories operatives, les coses que fem en la sindicatura de comptes, per exemple. I un altre tema a tindre en compte, aquesta escassesa de recursos comportarà inflació, comportarà posteriorment un increment del tipus d'interès, estem ja començant a veure, i això va generar problemes per a la devolució del deute públic. Per tant, així he intentat de breument, no? Exposar com pot afectar el sector públic. I després vull també manifestar aquells riscos que jo veig d'un diagnòstic incorrecte, no? De la problemàtica. Clar, i és que segons el diagnòstic que li donem a les causes, les mesures van a ser diferents i les mesures dependen van a ser diferents segons les causes que vegem. I jo estic veient últimament que poden haver errors de diagnòstic. Sobretot, el que estic observant és que hi ha un perill gran en considerar conjuntural temes, problemes que realment són estructurals i que al final ens porta a aplicar mesures temporals que haurien de ser permanents, que haurien de ser d'un altre caràcter. Últimament veiem que s'estan prenent mesures, però amb l'excusa de per la pandèmia, no? I en el moment que la pandèmia s'acabe, tot el món vol tornar a l'antiga normalitat, no? I com si aquella normalitat fora bona per al planeta i fora bona per a la societat, pues hi ha coses que caldrà modificar. O ara, en aquests dies, s'estan prenent decisions perquè per culpa de la guerra. Home, no, per culpa de la guerra és cert que a millor la pandèmia o la guerra ha fet que en aquesta escala que estàvem pujant hagin pujat dos escalons, dos esglaons al mateix temps i que a millor probablement quan aquestes situacions conjunturals apareguen, un d'aquests dos escalons tornem un dels dos arrere, però continuarà l'escala creixent perquè hi ha un problema estructural que és el que hem d'atendre. Clar, a què me referís? No? Pues, per exemple, hi ha errors del sector públic quan intenta corregir el sistema de mercat
I a veure, és bo que el sector públic intente corregir el mercat, perquè, clar, el mercat no té en compte ni la distribució de la renda ni els impactes mediambientals. Ara bé, ha de tindre clar què ha de corregir i què no. I, per exemple, justament ocultar els indicadors de l'escassesa no veig jo que siga una política adequada. Poso un exemple evident d'aquestes últimes setmanes, la subvenció general del preu de combustible. Si UP creu que és una qüestió conjuntural, doncs pot atrevir-se, no?, a prendre aquesta decisió. Si veus que és un problema estructural, si el que vols és combatre el canvi climàtic, si saps que els combustibles van en decliu, no hi ha que amagar, no?, l'escassesa. I al contrari, els combustibles han d'estar cars, no?, caríssims, no?, perquè hem de començar com a societat a acostumar-nos a utilitzar-los en menor quantia, tant perquè ells estan desapareixent com perquè ens interessa fer-ho desaparèixer ràpidament, ja que estan provocant el canvi climàtic. Per tant, en comptes d'una subvenció general de preu de combustible, seria, des del meu punt de vista, molt més adequat pensar quins sectors necessiten ajudes puntuals per als combustibles, perquè en benefici del benestar general, doncs, determinats sectors del transport necessiten l'ajuda, perfecte, es la donem, perquè entre tota la societat considerem que revertís per al benefici de tots, però no de manera generalitzada, perquè al final hem perdut el senyal que estava donant-nos el preu de combustible. Un altre perill, no?, de fer un mal diagnòstic és que al final podem acabar aplicant mesures regressives. Al millor s'ha de pretendre-ho. I posa dos exemples. Per exemple, les ajudes al cotxe elèctric. Les ajudes al cotxe elèctric, si tinguem clar que no van a, en l'actualitat hi ha aproximadament uns 1.200-1.300 milions de vehicles en el planeta. És impensable que puguin haver mai 1.200-1.300 milions de cotxes elèctrics en el planeta, no? Simplement per la limitació en el liti, en el cobalt i en tot. En coure, també, per exemple. Aleshores, què passa? Que el cotxe elèctric no existirà? No, existeix, ja el veiem que existeix, però no va generalitzar-se de forma tan massiva com els cotxes de combustió interna. Al final, què fem si estem ajudant de manera generalitzada el cotxe elèctric? Al final només una classe mitjana alta, que és la que té accés a la possibilitat de comprar un cotxe elèctric, que té la possibilitat de tindre-lo enxufat perquè té plaça de garatge pròpia i pot enxufar-se el cotxe, perquè evidentment el que el té aparcat al mig del carrer difícilment pot carregar-se el cotxe per la nit, no? Clar, això és una mesura regressiva. Al final, els impostos de tots estem ajudant només a una part de classe mitjana alta. Un altre, torna al mateix exemple d'abans, la subvenció general per al combustible també és una, no només es trenca l'indicador d'escassesa, sinó que damunt és regressiu, perquè al final aquelles persones que, per una banda, han decidit ser coherents i moure-nos en bicicleta, o aquelles que utilitzen transport públic per coherència o per poca capacitat adquisitiva, no tenen cotxe i utilitzen transport públic. Al final, en els impostos de tots, s'està subvencionant el combustible d'aquell que va en 4x4 pel mig de la ciutat, no? Clar, això és un perill, no?, també, de determinades mesures si no tens clar quines són les causes. I, evidentment, repetis que és una idea que ja has pensat abans. No és el mateix planificar el decreixement amb un objectiu sostenible i equitatiu que patir una crisi en un model que pretén créixer i no ho aconseguís. Clar, pot ser que la reducció del PIB, que ja he dit que no és un bon indicador de benestar, però la reducció del PIB pot ser semblant, però els efectes en el benestar de la població seran molt diferents, segons com s'aborda. Més riscos d'un diagnòstic incorrecte? Pues, una cosa, mira, és una de les primeres reflexions que vaig fer jo quan a l'inici de la pandèmia, no? Me vaig adonar que, al final, el concepte d'eficiència que tenim els economistes, aquesta eficiència economicista, està totalment renyida amb la resiliència comunitària. És a dir, claro, mantindre estoc és totalment ineficient. I això és el que fa que actualment les empreses quasi no mantinguin estoc, confien en que, en el moment que es faci falta, ràpidament s'arribarà de qualsevol part del món. Què ha passat? Això xoca amb la resiliència necessària d'una comunitat, no? I ho hem vist. Ho hem vist en els inicis de la pandèmia, ho estem veient quan un vaixell s'ha quedat atascat en el canal, ho estem veient quan un port en la Xina està bloquejat perquè la seva població està tancada en casa
per culpa de la pandèmia i al final els vaixells s'acumulen en el port i els subministres no arriben a la resta del món, claro, al final aquesta resiliència l'hem perduda per una comprensió de l'eficiència exclusivament economicista. Hauríem de fer un pensament, no?, els economistes, i veure de quina manera fem compatible l'eficiència amb la resiliència. No? I així lligue jo un poc en els plans d'estos de recuperació, transformació i resiliència, que al final jo vaig veient que incorporen principalment mesures de reactivació econòmica i de reconstrucció d'allò que ja existia, però no d'una autèntica transformació. És més, al final, també s'està augmentant la complexitat en els processos i en les tecnologies, així com s'està mantenint la globalització. I això implica caminar en el sentit contrari a la verdadera resiliència. Per això insistim molt, no? Cal evitar que amb aquests plans de recuperació, transformació i resiliència se colen per ahir projectes fantasiosos, no? Nascuts al calir d'aquests programes, no? Que al final tot cola i al final estem ajudant a millorar sectors i a solucions tecnooptimistes que estan despreciant realment els tres elefants en la sala que abans he comentat. I a quins sectors, no?, m'estic referint? Pues, mira, jo crec que hi ha sectors que a la llarga van anar minvant i perquè resulten obsolets o contraris als objectius de la transició, entre ells doncs, l'automoció, l'aeronàutica, el turisme massiu, els plàstics, els fertilitzants químics. Claro, en aquests casos, jo no entendria que sonaren ajudes a salvar els sectors. No, jo crec que en aquests casos el que cal és aquest tipus d'ajudes, reconduir-les a la reconversió laboral dels treballadors, especialment en un entorn de repartiment del treball, que d'això també parlarem posteriorment. Al final, a veure, realment, dotar de resiliència al sistema, què significa? Dotar de resiliència al sistema, al final, què significa? Pues significa preparar-lo per afrontar reptes com, per exemple, la falta de béns claus per a l'economia local. Això és dotar de resiliència. O preparar-se per a l'augment de fenòmens climàtics extrems. O preparar-se per a pertorbacions en la producció agrícola, ramadera, pesquera, industrial. Se'ns escapa el greu problema que tenim en el moment que s'estan trencant les dinàmiques habituals del clima. Al final, l'agricultura, l'era esta de l'Holocè, es basa en que hi ha una sèrie d'estacions que permeten, més o menys, dur un cicle agrícola ja previst. No? Què passa en el moment que quan menys t'ho esperes, baixa una llengua de fred polar perquè el vèrtex polar es trenca i es despenja perquè li falta velocitat. I, clar, que en aquest moment se carrega la collita d'aquest any o quan de colp hi ha, al contrari, una ola de calor extrema com està passant a l'Índia durant aquestes setmanes. Claro, se torna a carregar les collites que hi ha d'aquest moment. Aleshores, cal tenir en compte aquests riscos grans, no? De dependre, de no haver tingut en compte aquests elefants. No? Més coses a anar preparant-se, pues, a l'augment de patologies. Ja hem vist, per exemple, el cas del coronavirus, causat, segons els experts, no? per la zoonosi, no? Deguda que al final estem actuant, no? En determinats hàbitats dels animals, estem constrenyint-los i al final estem obligant-los a mesclar-se entre espècies que no era habitual i al final això arriba pressionant també a escala humana. Greus impactes en ecosistemes, s'han de tindre en compte, hem de preparar-nos per això, preparar-nos per la inseguretat en la disponibilitat d'aigua. Clar, i això no només m'estic referint en països poc desenvolupats. En aquests moments, per exemple, en Estats Units, en Califòrnia, estan tenint greus problemes d'aigua dolça. Un dels problemes en els microxips era que faltava aigua, no? Que falta aigua. De fet, en Taiwan al final acabarem decidint desviar l'aigua de l'agricultura, desviar-la a les factories perquè poden seguir fabricant microxips. Quan s'arriba a triar entre aliment o microxips, comença a ser un greu problema. Tenint en compte això, reducció i interrupció en el comerç internacional. Estar preparat per a aquestes coses, siga per guerra, siga perquè s'atasca el vaixell en el canal, pel que siga.
començar a preveure aquestes fallides d'empreses dependents del turisme, de l'automòbil, la globalització, la desaparició de determinats productes petroquímics, la reducció de la producció agroindustrial d'aliments, problemes del subministrament elèctric. En aquests moments, a l'estat espanyol encara no s'ha viscut problemes del subministrament, sí de preus, però no de subministrament directe. És cert que igual tenim unes condicions que, a l'estar un poc més separats de la xarxa europea, doncs també ens quedem un poc més separats de les oscil·lacions, no? En la fase, però en el moment que es desfase, algunes vegades perquè alguna de les parts en Europa falla, això pot anar desencadenant problemes de desfase en altres zones d'Europa i tiene que arribar a fer desconnexions, no? De subministrament elèctric. De fet, hem estat a punt de tindre dos en l'últim any. Problemes de desocupació massiva, hem de preparar-nos per afrontar-ho això. Potencial desordres públics, etc. No? Tot això són el que jo entenc que és realment dotar de resiliència al sistema. És preparar-nos per a tot això que pot vindre. I què pot fer el sector públic davant de tot aquest panorama, no? que tinguem ahir davant? Pues jo crec que el primer que pot fer el sector públic és informar adequadament a la població i d'aquesta manera afavorir l'adaptació a un decreixement equitatiu, més o menys planificar, no? Més que res per evitar aquest col·lapse traumàtic que pot arribar si no ho fem d'una manera més equitativa. Una cosa important, pues, podríem analitzar i el sector públic podria afavorir l'analitzar i afavorir l'autosuficiència territorial, no? En béns i serveis fonamentals davant d'aquesta disminució de la globalització. Això seria important tindre una espècie de mapa de la producció comarcal local. Jo diria una espècie de taula input-output, no? Que diem els economistes, no? Saber en cada zona què se produeix i què s'està consumint i d'alguna manera creuar la informació i dir, molt bé, pues, determinades comarques estan millor preparades, són més resilients, altres no ho són tant i hauríem de saber això, com anar preparant-nos. No? I això seria important, conèixer aquesta informació, sobretot per serviria de base per eventuals plans de contingència. Important també, jo crec que el sector públic hauria de començar a fomentar el repartiment del treball. Me refereixo a menys hores per persona treballadora, però mantenint l'ocupació de tots. És molt més convenient tindre a tot aquell que vulgui treballar treballant menys hores cadascú que no que hi hagi una part ocupada i una altra gran part desocupada quan vol treballar i no pot. No? Els problemes socials i tot serien diferents. I quan parla de repartiment del treball, no només parla del treball remunerat, que és en aquest cas a lo millor el que tots pensem ràpidament, sinó també faig extensible a les tasques domèstiques, les tasques de cura, les associatives, les comunitàries, no? Començar a incloure, no? en el treball comunitari a la gent. I una cosa important, i que sé que això és difícil ara de dir, però que pront haurem d'abordar, començar a promoure la disminució urbana per afavorir la producció i el consum de proximitat. És a dir, no m'estic referint a disminuir que la gent de les ciutats, com ha passat en les últimes dècades, se'n vagi a viure a xalets al voltant de la ciutat. No me referisc a això, això encara seria pitjor. No, me referisc a concentrar a la població, però en unitats més menudes. No? Pobles de menor dimensió. Per què? Perquè d'aquesta manera és més fàcil que els pobles tinguin la producció i el consum proper i acaben siguent més autosuficients i menys dependents de la globalització, no? De cara al futur que pot vindre. I en aquest entorn és interessant, no? afavorir el treball dins dels pobles, tant presencial com per teletreball. Bueno, també seria important anar dissenyant plans de resiliència productiva, tenint en compte tots aquests punts que acabem de dir en la diapositiva anterior. Bueno, també seria important la formació en determinades ocupacions, no? I anar a favorir la reconversió industrial i laboral d'aquests sectors que veiem que tenen les hores comptades i anar fent la transferència, no? de la indústria i, sobretot, de la mà d'obra a altres ocupacions. I també pues, la transferència de coneixement, no? dels treballs tradicionals, no perdre'ls. Important també, el sector públic hauria d'estar fomentant la reconversió de l'agricultura. No?
me referisc a que, pues, reaprofitament de terrenys agrícoles, producció agrícola de proximitat, agroecologia, permacultura, agricultura i ramaderia regenerativa, aprofitar la transferència desconeixement, no?, dels llauradors tradicionals i les cooperatives agrícoles amb l'objectiu de contribuir a la sobirania i a la resiliència alimentària. Fins i tot en el currículum educatiu també seria important fer algun retoc. Avui en dia hi ha una educació molt enfocada sempre a la competitivitat, majoritàriament, no? S'escapen a algunes escoles, no? Però majoritàriament és una educació molt competitiva. I, bueno, ahir justament un amic comentava que, companyia de la seva dona, estaven mirant les assignatures per a triar l'any que ve la filla i dia, bueno, al final resulta que hi havia una assignatura que és sobre emprenedoria i empresarial i tal, i ell dia, home, després si estan tan xicotets ja clavar-los això, no sé si estarà assistint a la xerrada, si estàs allà, Enric, manifestat, però, claro, ell ho plantejava d'aquesta manera i això també lliga en que al final moltes vegades nocions, coneixements i aptituds que són necessàries no s'estan estudiant. A què me referís? Pues, nocions bàsiques, no?, d'agricultura per entendre cicles naturals i entendre la natura. Reparacions bàsiques, no?, per a poder allargar la vida dels objectes. Cuina bàsica, no me referís que a Masterchefs, que ara se'n poden de moda, no, sinó la cuina essencial, l'indispensable per a subsistir. Cures essencials, etc. Això seria important que el currículum educatiu ho incloguera. Un altre aspecte que el sector públic podria fomentar és la preservació de serveis tradicionals amb material escrit i audiovisual, no?, sobre coneixements pràctics. Per exemple, jo visc en un poble d'uns 10.000 habitants aproximadament i vaig proposar a l'Ajuntament que tinguera en compte d'entrevistar a la gent major del poble que encara conserva professions antigues que ara estan perdent-se, però que probablement quan la globalització disminuïsca necessitarem tornar a tindre-les. I probablement ja haurem prioritzat la labor, perquè els que coneixen l'ofici estan desapareixent ja. Per tant, seria important que anar documentant, no?, totes aquestes professions a nivell local i formar a la ciutadania, no?, en aquestes pràctiques sostenibles. Pues fomentar, això va molt en la línia del que acaba de dir abans, fomentar una economia més diversificada, no?, que al final sigui més resilient. En l'aspecte energètic, pues, també promoure la seguretat i la sobirania, control públic de les principals fonts energètiques, aposta per energies renovables, acceptant les seves limitacions, com abans he dit, però al final són les que tindrem en el futur i, per tant, hem de saber que no tindrem l'escala energètica que tenim avui en dia, però haurem d'aprofitar la que tenim. Impulsar les comunitats energètiques locals, promoure, sobretot, la reducció del consum energètic. No només pensar que l'eficiència energètica ens ajudarà, sí, clar que ens ajudarà, però també hi ha que reduir el consum energètic. Com veieu, estic soltant un poc una bateria d'idees, de reflexions. A mi moltes d'elles les expressen de manera massa sintètica. Probablement després, si sorgeixen preguntes, doncs podem abordar de més en concret alguna. Una cosa fonamental que també podria fer el sector públic és fomentar la reducció de la mobilitat motoritzada, fomentar el teletreball amb criteri d'aquesta racionalitat energètica en tots els sectors possibles, no? Parlar de barriades multifuncionals, no?, i més autocontingudes, el que els francesos denominen ciutats de 15 minuts, no?, fomentar l'ús de la bicicleta. Vegeu que pot, i vehicle de mobilitat personal ho he posat he atenuat, no?, com ho he posat, perquè bueno, pot ser una solució en algun moment, perquè realment tindre un vehicle de mobilitat personal, un patinet, una bicicleta d'assistència elèctrica, pues, és cert que ajuda un poc a evitar l'ús del cotxe, però també he de tenir en compte que està utilitzant una bateria i això va acabar sent un problema. Per tant, veure el transport, començar a fomentar el transport amb menors emissions entès en el cicle complet, no? De què estem parlant? Pues de trens, de tramvies, evidentment no locomotores dièsel, disminuir l'alta velocitat, reconvertir el transport marítim, suprimir les ajudes al transport aeri i al vehicle privat de qualsevol tipus. I un altre aspecte important, ajudar al disseny d'habitatges nous i reformats amb un baix consum energètic, no? Orientació, això és algo que en el fons se feia antigament.
al final, quan algú es construïa una casa, el primer que feia era estudiar com estava orientada la casa, on tenia que fer les finestres grans, on tenia que fer més menudes, on tenia que fer la teulada més sobrevolada o menys per a que el sol entre en hivern però no entre massa en estiu. Totes aquestes coses que últimament s'han perdut perquè al final tot el món confia que després en calefacció i aire condicionat ho resoldrà. No, pues hem de procurar que les cases siguin el que se coneix ara com a passive house, no? Els sistemes més passius, al final estudiar bé l'orientació, les canalitzacions de corrents d'aire, els aïllaments, etc. Important també tindre un bon control dels aqüífers, anticipar-nos, no? Anticipar-nos aquests problemes que ja estem veient que estan passant en altres punts del planeta, no? Per assegurar-nos el proveïment d'aigua per a consum humà i per a la producció d'aliments bàsics. Imposar la disminució i la reutilització d'envasos. I he afegit amb decisió. Per què dic amb decisió? Pues, no ens equivoquem moltes vegades quan ens alegrem de que, bueno, al final el vidre, bueno, pràcticament tot el vidre el reciclem. Alto, a veure. El reciclatge hauria de ser l'últim. Primer hauríem de reduir al màxim l'ús. Després hauríem de reutilitzar tot el que podem i només en l'última fase hauríem de reciclar. Però en el cas particular del vidre, per exemple, al final, quan uno deposita la botella, que la tira dins del contenidor, allí se trenca, se mesclen els trossos de vidre àmbar en el de vidre verd, amb el transparent, després tot això s'ha de tornar a fondre per tornar a convertir en vidre. Ja no pot ser vidre pur, transparent, perquè ja està mesclat de color. Claro, tot això és un ús d'energia impressionant que caldria evitar. Val? Per tant, no ens alegrem tant del reciclatge del vidre. Hem de pensar en altres fórmules, no? Que realment eviten aquest consum massiu d'energia. Més coses, legislar per a reduir l'obsolescència dels aparells. No? I clar, i així, mira, algunes de les idees que alguna vegada s'han plantejat és fomentar el lloguer en compte de l'adquisició. Per exemple, una rentadora de roba. Per primera, no seria necessària que cada casa, que cada veí d'un edifici tingués la seva rentadora. Perfectament podria haver una habitació comuna a tot l'edifici amb diverses rentadores per a ús comunitari. Però això, a marge d'això, la rentadora en si no tindria el per què ser en propietat. Perfectament podria ser una espècie de leasing, no? En el que tu pagues, per exemple, 7 o 8 euros al mes, per dir, no tinc ni idea, no? És una xifra que se m'ha corregut ara, simplement per tindre en ta casa i ser aparell per utilitzar-lo. No? Què passa? Que d'aquesta manera trasllades al productor la responsabilitat de garantir que tinga una llarga vida útil el dispositiu. Claro, actualment, al final, el productor sap que en que complisca els 3 anys de garantia és suficient. Doncs, d'altra manera, ja s'encarregaria, primera, de no anar creant modes passatgeres, sinó de mantenir un producte estable, que aguante bé, que siga fàcil intercanviar-li peces quan es malbarata alguna, perquè això, al final, és el productor el que t'ha deixat a tu la rentadora en casa, el que ha d'estar mantenint-la en el cas de que alguna cosa falla. No? Per exemple, això amb les empreses, amb les fotocopiadores, existís, no? Pues, hauríem de començar a pensar en fórmules d'estes, que de manera que aquesta obsolescència, en el cas que estiga preparada per a que siga així, perdi el seu sentit, perquè al final seria el productor el que li convindria que fora duradora, no? la maquinària. Un altre aspecte important que el sector públic hauria de tindre en compte, les zones de costa, condicionar-les, ja en previsió de la regressió per canvis en els corrents marins, per menors aportacions d'arena o per la pròpia elevació del nivell del mar, pel canvi climàtic. Evidentment, abandonar el PIB per càpita. Això, una de les preguntes que feia Joan Martínez Alier en la presentació, ja s'encarava realment això. I jo ja ho he dit també en un altre apartat de la presentació. No és un bon indicador del benestar quan estem ja en societats més desenvolupades. Aleshores, hem de començar a pensar més en la distribució de la renda, en la satisfacció de les necessitats bàsiques a tothom, i no només les generacions actuals, sinó també les futures. Però que abans deia, si al final del planeta estem llevant-li més del que és capaç de regenerar, al final el que estem perjudicant és la generació que ve darrere de la nostra. I això no tindreu en compte. Reformes fiscals amb major progressivitat, clar que sí.
Per exemple, si estem abogant pel repartiment del treball, no hauria de veure's de mala manera que el tipus marginal de l'impost de la renda fora molt més elevat que l'actual. Seria una forma de desincentivar el seguir treballant a partir de cert nivell i que al final s'incorporaren altres persones al treball. Fomentar hàbits i referents de vida més frugal. Això és important també, perquè al final per res serveix que jo conté aquest rotllo que estic contant-vos si després la tele, les sèries, tot al final va donant uns hàbits i uns referents de vida que no té res que veure amb la frugalitat i amb la simplicitat voluntària, tan necessària de cara al futur que se'ns planteja. Clar, he soltat una bateria de coses que podria fer el sector públic i, si voleu, després ho xerrem més. Què pot fer un òrgan de control extern com és la Sindicatura de Comptes? Bé, doncs, breument, jo diria que el que podem fer nosaltres és contemplar aquests tres elefants esmentats quan analitzem els riscos i els condicionats de la gestió pública. Tindre's presents, perquè poden condicionar molt la gestió pública i moltes vegades no s'està fent cas. És a dir, deixar que siguin tres elefants en la sala que ningú parla d'ells, no? Començar a contemplar-los. Una altra cosa és traslladar els informes de fiscalització i les advertències que fa la comunitat científica al respecte i analitzar de quina manera afecta això al sector públic. Això caldria que anàrem incorporant-ho en els informes de fiscalització. I un altre aspecte que podem tenir en compte és realitzar informes que estudien l'eficàcia i l'eficiència en la gestió pública. Clar, en això estem parlant doncs, d'auditories operatives, avaluació de polítiques públiques, relacionades amb totes aquestes qüestions que m'està comentant durant la xerrada. I us poso com a exemple. Per exemple, la Sindicatura de Comptes de la Comunitat Valenciana, algunes auditories operatives que hem fet recentment. No? Pues, una auditoria operativa sobre l'estratègia valenciana de canvi climàtic i energia, després una altra que farem sobre mobilitat urbana sostenible i intermodalitat del transport públic metropolità, una altra sobre l'enllumenament públic, sobre l'extinció d'incendis forestals, sobre la depuració d'aigües residuals, sobre proveïment i sanejament en l'aigua, etc. No? Tot això són exemples d'auditories operatives que hem fet que d'alguna manera sí que tenen relació amb tota aquesta problemàtica que hem estat exposant durant la xerrada. I una altra cosa que també podem fer, no? En la sindicatura, no? I és, jo ho dic, una cosa que estem fent ja en la valenciana és que, per exemple, la introducció a l'informe del Compte General de l'Administració, on fem un resum de tot el que hem fiscalitzat, però es dona ahí certa llibertat també per contextualitzar un poc la situació en la que se troba aquest sector públic, solem sempre incloure, traslladar d'alguna manera tots aquests avisos de la comunitat científica, com tot això pot estar afectant el sector públic i anar advertint-lo, anar avisant. I, per exemple, he copiat diversos paràgrafs, no, de diferents informes. Vaig a llegir-vos el primer perquè tinc una idea, la resta no vaig a llegir-los, citaré per damunt i ja està. Però vull dir que el primer perquè tinc una idea de a què me referís, no, què són aquests paràgrafs que incorporem en l'informe. Pues, per exemple, l'economia ha d'afrontar immediatament dos reptes importants i relacionats entre si: atenuar el canvi climàtic i adaptar-se al declivi de l'energia procedent dels combustibles fòssils. Per a combatre el primer, s'ha de reduir dràsticament l'ús de l'energia procedent d'aquells mateixos combustibles fòssils, però a un ritme molt superior a l'imposat pel seu propi cas. Quant al segon repte, l'escassetat de recursos naturals necessaris per a generar, emmagatzemar i utilitzar l'energia d'altres fonts limita les seues possibilitats d'abast, la qual cosa comporta acostar-se al pic de l'energia neta disponible. Clar, a tres paràgrafs ens referim a que els informes científics exigeixen un canvi transformador del sistema, criden l'atenció davant de la impossibilitat de seguir una senda de creixement i avisen de la inviabilitat d'escenaris del tipus creixement verd, no? Que no serveixen per a res. Altres paràgrafs, no? Pues, s'insistís, no? En que se dificulta la implantació d'un nou sistema energètic si no se té en compte els problemes que tenim en els minerals. Altres, valorem la relació directa existent entre el PIB mundial i el consum de l'energia
i vegem que en el moment que falta l'energia, doncs, el PIB no va poder seguir creixent, a més que el mesurem. I, per tant, descartar l'objectiu de creixement econòmic i acostar-se cap a posicions compatibles amb l'estat estacionari en nivells menors als actuals, que respecten la capacitat de càrrega de la biosfera. Altres paràgrafs que anem incorporant en els informes, pues, advertir al sector públic que també es verà afectat, més o menys el que hem estat parlant durant aquesta conferència, no? Es veurà afectats els ingressos, les despeses, la importància d'establir prioritats de despesa i ja, acabant ja, vos vull mostrar un extracte de l'informe, l'últim informe que hem fet sobre l'estratègia valenciana del canvi climàtic i energia. Perquè veiem un poc, una de les conclusions generals de l'estratègia és que al final el que veiem, i així ho farem constar, no?, en l'informe, és que l'estratègia es fonamenta en la consecució dels objectius, però basant-se en la teoria del desenvolupament sostenible i no preveu cap escenari alternatiu que tingui en compte els límits del creixement. Clar, què vol dir això? Que al final es preveu la transició energètica simplement com un instrument per a mitigar el canvi climàtic, obviant les limitacions inherents que té tant la disminució d'energia procedent dels combustibles fòssils com tota la dificultat per a implantar aquests sistemes de captació energètica. Val? Per tant, acabem concloent que en l'estratègia no es preveu la disminució de la producció i el consum en béns i serveis com si demanen els científics. Això és una de les conclusions generals de l'informe, que és públic, podeu entrar en la web i ho veureu. I una de les recomanacions generals que també fem en l'informe és que de cara a la pròxima revisió de l'estratègia caldria prendre mesures més ambicioses encaminades a modelitzar la conducta social dels consumidors, per una banda, i per altra banda, també reconduir els sectors productius i els serveis públics, perquè un escenari futur de decreixement implicarà menys ingressos públics i la necessitat de redissenyar-ho tot. No? Això és un poc perquè vegeu, no?, les conclusions d'un dels informes i algunes de les recomanacions. I vos compartís també una anècdota. Una anècdota, nosaltres quan fem els informes en la sindicatura, una vegada tinguem l'esborrany complet i ja discutit pel Consell, i abans de publicar-lo donem un termini per al·legacions, no? I durant aproximadament unes dues setmanes, no?, el compte d'ant té a la seva disposició l'informe i al·lega tot allò que considera o argumenta, en alguns casos, la seva argumentació o aporta informació addicional que es permet a nosaltres retocar part de l'informe o simplement no aporta res interessant i no modifiquem res, no? Però l'important és que nosaltres sempre, al final de l'informe, en uns annexos, incloguem tant totes les al·legacions que s'han arribat com tot allò que nosaltres hem contestat. És transparència absoluta. Podem entrar en l'informe i ho veureu. Pues vos conto una anècdota perquè m'ha resultat sorprenent que una de les al·legacions que reberem era que es deia no existe, això és el que al·legaren, no? No existe ninguna previsió de que vaya a existir una escassez de recursos permanentes durante la próxima década, que es para cuando esta estrategia tiene contemplada su implementación. Solo una hora de radiación solar incidiendo sobre la Tierra tiene la misma energía que utiliza la humanidad durante un año. Claro, ¿por qué me va a parecer a mí graciosa esta alegación? Porque en el fondo lo que dona es una muestra de esta visión tecno-optimista de pensar que bueno, primera, que la tecnología ho pot solucionar tot, i segon, la confusió entre l'energia que arriba del sol, que evidentment és bestial, i aquella que pot ser realment recollida i transformada per un sistema de captació que no són renovables, no? Que són físics i que depenen de minerals finits i que cada vegada són més escassos. Clar, aquesta confusió és molt habitual. És molt habitual. Per tant, quan va arribar aquesta al·legació, va resultar anecdòtica, no? Perquè al final transmitia un aspecte que està, una creença que està prou estesa en la població, no? Pensar que, bueno, si sol tenim de sobre, sí. El que no tenim són els sistemes per captar-lo adequadament perquè no és fàcil generalitzar-los. Clar, nosaltres acabarem responent simplement, i això ja us ho dic, això ho podeu consultar en l'informe, acabarem dient que la resposta nostra va ser el límit de recursos naturals representa una amenaça per a la transició energètica. De fet, no és necessari plantejar escenaris futurs perquè la comunitat científica està d'acord que hem de disminuir el consum d'energia per càpita si volem aconseguir la neutralitat climàtica en 2050.
tots esperem que els avanços tecnològics eviten les pitjors conseqüències de l'escenari de menor energia per càpita, però considerem que les futures estratègies del canvi climàtic han de preveure-ho. Considerem que per aconseguir els objectius previstos és necessari reduir el consum energètic també per la via de la disminució de l'activitat, a més de per mitjà de la millora de l'eficiència energètica. I ja per a acabar, simplement dice esta diapositiva. Sí, esta diapositiva és tal qual una de les que vaig utilitzar el dia que vaig anar a les Corts Valencianes, a la Comissió d'Economia, en la meva compareixença, a explicar l'informe del Compte General de la Generalitat Valenciana. Vereu que allí ja vaig exposar de manera molt resumida i en el meu Parlament pues, ho vaig explicar gran part de lo que avui hem parlat durant aquesta conferència. I crec que la veu m'ha arribat justeta, però m'ha arribat al final. I a partir d'aquest moment, pare jo de parlar i ja vos deixo a vosaltres el micro per al que voleu. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, eh? Com ho farem ara? Amb preguntes senyant de fora o comentaris nostres per començar, potser esperant alguna pregunta. És que... aquí darrere teu hi ha un escut que posa Magister Rationalis. Jo sé que això vol dir el mestre comptable, diguem, en llatí medieval. El mestre racional. Però el que a mi em sorprèn, clar, és que és exactament el que has fet, una classe de com hauria de ser la comptabilitat i com no hauríem de comptar algunes coses i comptar-ne unes altres, no? I quina reacció això té. Llavors, a mi sempre m'ha sobtat una mica que sembla que la racionalitat ecològica habitual que s'explica als facultats d'economia, on no s'explica la curva de Keeling el primer dia, ni el segon, ni en tota la carrera, ni tampoc s'explica la curva de Hubbert, potser si fan un doctorat, un mestratge, no? Però sí que expliquen la corba d'indiferència i les corbes de Keynes de macroeconomia. És a dir, aquesta mena d'hegemonia que tenen els economistes per parlar d'economia, això com es pot, diguem, acabar? Perquè parlar... jo estava ara parlant amb en Xavier venint cap aquí dient... i aquesta famosa frase que li van dir a Clinton, li van posar d'una manera una mica grollera, li van dir, is the economy stupid, no? Com podien fer perquè fos the ecology stupid, no? Perquè, clar, el que has parlat tu és energia, l'heroi, el que costa aconseguir energia, tota aquesta col·lecció de minerals que ho estudien, potser ecologia industrial, o s'estudiaven abans a el que a Alemanya fa molts anys es deia Warenkunde, no? Que vol dir la ciència de les commodities, de les mercaderies. Això s'explicava fins que els economistes van aconseguir arraconar tots aquests coneixements d'ecologia i de química de la formació dels economistes. Llavors, els economistes tenen aquesta hegemonia dins del sistema universitari que fa impossible que tot el que són les ciències ambientals ecològiques, la història ambiental, l'economia ecològica, l'ecologia política, trobin un lloc i trobin gent que pugui tenir feina explicant aquestes coses. Això és un problema que no és el teu, sinó més aviat el meu com professor d'universitat, perquè tu ja fas el que pots. Però tu, el teu problema és una mica amb els polítics. Quan tu als polítics els has explicat tot això que has explicat de cara, no tan llarg potser, però en fi, resumidament, amb paraules molt clares, no? I amb opinions sobre el decreixement, que no cal calcular el PIB, etc. Què fan? Callen o pregunten o fan veure que no han escoltat? Perquè el dia següent, la premsa que diu l'endemà, no? Pues, que van aplaudir mig segon o pues, igual, un minut, però o sigui, no té cap repercussió sobre les paraules que es fan servir, que jo els dic que són com ejaculatòries quan anava a passar el rosari, hora pronovis, hora pronovis, desenvolupament sostenible, hora pronovis, economia circular, hora pronovis, però que la gent les diu sense pensar com es fa. Llavors, m'agradaria que, si poguessis explicar, no tant la primera part que sobre com
posar això dins l'ensenyament universitari, que és un tema molt urgent, i no sé com s'hauria de fer, per acció directa, si cal, a mi em sembla, perquè és, ja fa massa anys que això dura, i si no, a la vida política, perquè això és un dia que et donen la veu a tu, però els dies de cada dia, ni en Vicent Soler, que és amic meu de molts anys, ara, ningú parla d'aquestes qüestions d'aquesta manera. Doncs, Joan, mira, conteste perquè a mi me sorprèn quasi més el que fa la premsa que el que fan els polítics. Em referís que després de les meues intervencions en les Corts Valencianes, és cert que n'hi ha alguns grups parlamentaris que simpatitzen més en el que jo conte en aquest aspecte, i, mentre que hi ha altres que se neguen a veure-ho, però el que veig és que l'endemà en la premsa, poca premsa toca aquest tema, no? Pareix tabú, no? Habitualment és una qüestió que pareix que no se vulga parlar en la premsa. I per tant, jo crec que al final no és, jo crec que els polítics estan ben informats quan és que tenen interès en informar-se. De fet, bons científics, no? com l'Antonio Turiel o com el Ferran Puig Vilar, o com, al final estan exposant, divulgant. El Ferran Puig Vilar, com a divulgador del canvi climàtic, és fantàstic. Després, Fernando Valladares, per exemple, també. L'Antonio Turiel, en els temes més de l'energia, han tingut ja diverses compareixences en diferents parlaments i, per tant, els polítics ho escolten i jo crec que informats estan. Però a l'opinió pública arriba poc i als estudis d'economia arriba molt, molt poc, molt, molt poc. Afortunadament, n'hi ha alguns economistes d'esta vessant més ecològica, més crítica a l'ortodoxia, que comencen a introduir-ho, però amb greus problemes dins dels propis departaments, no? De les facultats d'economia. I per una altra banda, per exemple, tant en l'educació secundària, en l'ESO i en el batxillerat, quan se comença a estudiar l'economia, s'enfoca a les criatures molt a una visió molt economicista en el sentit pejoratiu de la paraula, no? Molt competitiva i no tant en aquesta economia social i solidària, que també seria necessària tindre en compte, en cooperatives. I afortunadament, si al País Valencià encara n'hi ha alguns instituts que sí que estan explotant aquesta via, no? de parlar de l'economia d'una altra manera. I, de fet, el llibre que... Justament jo vaig publicar el llibre Economia per un futur sostenible un poc abans d'entrar en la sindicatura. És a dir, que d'alguna manera no vaig enganyar a ningú. Ja sabien qui era, no? Abans d'entrar. Però aquest llibre s'utilitza en quart de l'ESO, primer de batxillerat, en l'assignatura d'Economia, perquè pues, bé, tot això que em parla avui se compta d'una manera pues, un poc més pedagògica, no? quasi com un diàleg entre dos adults i un xaval que té interès per la matèria. No? I bueno, s'està utilitzant en els instituts. I jo sempre espero que això que aquests xavals d'institut han après, després quan arriben a la facultat ho sàpien, servisca per triar estudis i també servisca per exigir als seus professors una altra visió. Que estàs dient perquè és fàcil de llegir, no? Un diàleg. Sí. Doncs aquí hi ha unes preguntes que no sé si les veus tu. A veure. Una pregunta és, que és molt concreta, és de nit hi ha pèrdues d'energia eòlica, no? Perquè el vent continua però no hi ha tanta demanda. I això passa a Alemanya però deu passar a tot arreu. Què es pot fer per la eficiència en fer servir aquesta energia renovable i no llançar-la? Ja. Bueno, vale. A veure, realment, per emmagatzemar aquesta energia sedentària, per ara jo crec que el que millor està funcionant són els embassaments a diferent altura. Sí. Per exemple, aquí en la Corte, en Cortes de Pallars, hi ha els excedents d'energia de la central nuclear de Cofrents, el que fa és que quan no hi ha suficient demanda d'energia, bombeja aigua, la puja a una gran bassa
I després, durant els moments de màxima demanda elèctrica, claro, aquesta aigua torna a caure per les turbines i les maneja. Claro, això en les Illes Canàries, també no sé si és el Hierro o una altra, no recordo exactament quina és, també aprofita aquest mateix sistema gràcies a que tenen grans diferents d'altura entre el mig de la illa i vora mar, i els excedents de l'energia eòlica també es acumulen d'aquesta manera. És molt millor intentar aquest tipus d'acumulació que no per bateries, per exemple. No? Jo crec que això hem de tindre-ho clar. Que pot ser en forma d'aigua, en algun moment també s'han plantejat manejar pedres, per exemple, no? Un tren carregat amunt i avall, no? Pues, aprofitar els excedents perquè la càrrega puja i després deixar que baixi per a tornar a generar energia. Tot això es basa en que anem a tindre energia elèctrica de sobre. I en aquests moments sí que és cert que puntualment tinguem excedents. Però en el moment que deixem de tindre combustibles fòssils, encara va ser més difícil pensar en que anem a tindre excedents d'energia elèctrica. N'hi haurà puntuals, que n'hi haurà que aprofitar, però no serà suficient com per a subministrar tota l'energia que deixem d'obtindre dels combustibles fòssils. Serà molt difícil obtindre només de fonts elèctriques, i això hem de tindre-ho clar. Gràcies. Llavors, no sé si tu vols dir alguna cosa ara. Sí. Va, si em permets, veig que hi ha més preguntes, però faig una i seguim amb les altres. Bueno, jo felicitar-te perquè has fet un camí cap al decreixement equitatiu, no? que has comentat i que en el qual la tasca d'informació jo penso que és bàsica i realment jo crec que coincideixo amb el Joan, que és políticament molt difícil, però bueno, s'ha de fer perquè ara veurem la campanya municipal l'any que ve, tot el que es va promovent, el que es va proposant, no? Una mica per guanyar vots, no? I al final és un tema de cultura i és una barreja de cultura i de política que és bastant complicat de gestionar. Jo el que volia comentar-te és el següent. L'efecte en els comptes públics de tot el que estem parlant, realment l'has dibuixat molt, molt clarament. Jo en la part de la despesa i en el part de, potser global, de la intervenció del sector públic, jo comptaria amb la col·laboració público-privada com una eina imprescindible més que mai en aquest moment. O sigui, de fet, els ingressos normals de l'Estat han d'estar quasi totalment assignats i bloquejats per les necessitats perentòries, que cada vegada seran més importants. I realment, doncs, també és veritat que l'Estat ha de seguir controlant sectors, però es pot controlar d'una manera com a tutela, amb una bona governança, i en canvi anar deixant coses al sector privat, perquè el sector privat, doncs, al final s'hi ha de confiar, perquè també es anirà convertint en més responsable, entenem, i per tant, d'aquesta manera, poder mantenir una mica doncs, els nivells de prestació a la qual estem acostumats. Simplement volia comentar això i preguntar-te també què n'opines tu. Al marge d'això, també comentar-te un tema que realment que suposo que generarà alguna pregunta sobre el tema de les subvencions als combustibles, no? Vull dir que realment és trencar una mica una tendència, vaja, no eduques a la gent, d'alguna manera amb aquesta subvenció, està claríssim, i estic totalment d'acord amb tu, però també és veritat que per alguna capa de població pot ser una solució en moments d'una crisi doncs, molt profunda i que molts estan amb l'aigua fins al coll, no? Bé, bueno, teníem diverses coses a dir-te, però potser he volgut destacar això per deixar pas després a més preguntes de les altres persones. D'acord, Xavier. Pues, en quant a la primera pregunta sobre la col·laboració pública-privada, jo sempre dic que, en el fons, n'hi ha bons gestors i mals gestors, tant des de lo públic com de lo privat. I això hem de tindre-ho clar. I una cosa és parlar de que cal mantindre determinats serveis públics i el control ha de tindre el sector públic, i l'altra és de quina manera acaba proveint-se i se servei. Per exemple, així al País Valencià, des de la sindicatura, se va fer un informe perquè així hi ha un sistema,
sanitari, no? en alguns departaments en els que el servei és públic, però al final està prestant-lo una empresa privada en la modalitat d'un finançament per càpita. Al final, n'hi ha tanta població en la comarca, l'empresa accepta prestar el servei per aquests diners i a partir d'ahir ja el sector públic sap que ha prestat el servei però s'encarrega l'empresa privada. Això està prou qüestionat així al País Valencià i ja ha tingut molta polèmica, no? Alguns estan a favor, altres en contra. Jo sempre dic que cal estudiar com funciona i valorar quins punts són bons i quins són roïns. Quan des de la sindicatura ho estudiàrem, veiem que al final resultava més barat prestar el servei d'esta manera. I per què? Pues per un costat, perquè al final acabaven pagant menys als treballadors, acabaven fent més hores. Semblava que hi havia també algunes mostres de millor gestió. Per tant, des del sector públic, per estar a favor o en contra d'aquest tipus de sistema, el que hi ha que valorar és, mira, jo des del sector públic vull mantenir els meus treballadors cobrant tot exactament igual i no me pareix bé que aquests cobren menys. D'acord? I aquest discurs el podem acceptar. La gestió, anem a incrementar-la. Se poden parlar d'aquests aspectes, però jo crec que demonitzar directament que el servei no és correcte pel simple fet que al final el proveïdor siga un col·laborador privat, jo crec que perd el seu fonament. Hem d'argumentar el perquè és millor o és pitjor que el proveïdor siga públic o siga privat. I en alguns casos, pues, la col·laboració públic-privat té molt de sentit, en altres casos potser no el té tant, però hi ha que estudiar el perquè en uns casos resulta més eficient que ho faci una empresa privada o una pública. No demonitzar en general una fórmula o l'altra. Això és la conclusió que nosaltres arribarem al nostre informe. I després, per l'altra banda, en quant al comentari teu dels combustibles, de les subvencions combustibles, a veure, jo no dic que no s'hagi de subvencionar els combustibles. El que dic és que no me pareix correcte una subvenció de manera generalitzada, perquè al final hem trencat l'indicador que el que està mostrant és que aquest combustible és car i que cada vegada serà més car i que, per tant, hi ha que començar a deixar d'utilitzar-lo. No només perquè el combustible cada vegada s'obtindrà menys, sinó també perquè el canvi climàtic està provocat per la crema d'aquest tipus de combustibles. Aleshores, de manera generalitzada no me pareix correcte. Ja dic, per determinats sectors, per determinar és el millor capes de la població que podien tindre, val, això se podria estudiar, però no de manera generalitzada, perquè jo crec que el que han fet ahir ha sigut trencar justament una manifestació evident de que ens acostem cap al final d'aquests combustibles. I ara hem trencat aquest missatge. Gràcies. Jo volia dir, hi ha preguntes, però com hem parlat un moment de la Índia, la calor a la Índia, a mi em sembla que aquí hi ha un problema també d'equitat molt clar, perquè a la Índia, aquesta època de l'any, sempre fa molta calor, abans de que plogui, però ara és exagerat pel canvi climàtic, segurament general. Però la gent que ara a la Índia es deuen morir de calor, al nord de la Índia, no tenen cap responsabilitat amb aquest augment de temperatura, perquè a la Índia el promig ha augmentat la població, això és veritat, però el promig per persona d'emissions de diòxid de carboni deuen ser 2 o 3 tones per persona i any, no? I aquí són 10 i als Estats Units són 20. Per tant, si tothom tingués les emissions que tenen els ciutadans de la Índia, les emissions que fem estarien dins dels límits que es poden absorbir amb la nova vegetació i els oceans sense que s'acumuli, sense que pugi la corba de Killing, no és veritat? Per tant, tot l'augment de la corba de Killing ve històricament i actualment dels que tenim unes emissions excessives. Bueno, i això es veurà molt sovint els propers anys. La gent que patirà més el canvi climàtic per pujar al nivell del mar a Bangladesh o per pujar la temperatura aquestes canícules que mataran a molta gent o que estan matant a molta gent, són responsabilitat. I respecte a això,
a París i a totes les COPs que hi ha hagut, la Unió Europea i els Estats Units rebutgen qualsevol mena de consideració de que hi ha uns passius, una responsabilitat respecte al canvi climàtic. I si no, no haguessin firmat el protocol o l'acord de París, no solament els Estats Units, tampoc la Unió Europea. No liability, van dir en anglès. No hi ha liability, no hi ha passius, no hi ha responsabilitat legal obligatòria. Si fem una rebaixa de les emissions és perquè volem, no és perquè ens doni vergonya, diguem, o tinguem aquesta responsabilitat històrica els que hem produït massa diòxid de carboni. Jo crec que això és una de la Índia. Tampoc jo no veig que això s'interpreti d'aquesta manera, excepte a la Índia, clar que ho interpreten així. I diuen, aquí estem patint una cosa que no hem fet nosaltres, diguem. És totalment veritat. Si no, la gent al revés diu, massa gent a la Índia, ja se sap, no? Cremen molt carbó, clar, cremen molt carbó relativament, però molt menys carbó que a Xina o que s'ha cremat a la història d'Europa el carbó que cremen. Això ho volia dir quan has parlat d'això, però perquè aquests problemes d'equitat van sempre molt units al tema que estem discutint. Hi ha una pregunta, Joan, que sí, volia fer, perquè tu no sé si la pots llegir o no. Sí, les puc llegir. Llavors tu mateix t'administres les preguntes, potser. Sí, va, d'acord. Dóna-li temps a les preguntes perquè nosaltres ja hem parlat prou, també. Val. No, mira, enllace primer amb un comentari que acabes de fer tu, Joan. Perquè, efectivament, quan se parla de l'equitat entre territoris, és important tindre en compte el que acabes de dir. I clar, i el problema és que nosaltres hem tingut, quan dic nosaltres, m'explic, els occidentals, no? Europa, Estats Units, hem tingut una concepció colonitzadora de recursos naturals, i primer hem anat a treure tot el que hem pogut i després, per exemple, ara quan comença a dir no, és que hi ha molta població i comença a haver veu crítiques, no? Que hi hauria que evitar que seguirà creixent la població. Se fa des d'una posició, no? De que nosaltres, societat benestant, que tinguem un o dos fills, mirem de mala manera, ja veus tu aquells de l'Àfrica, no? Que tenen 5 o 6 xiquets cada família, no? I doncs hi hauria que anar amb cura. No, no, a veure, realment, justament, la societat que no són sostenibles són les nostres. Ells, amb 5 o 6 xiquets, continuen sent sostenibles, dir la seva societat, perquè al final, no, com abans jo he remarcat, no és només important el número, és important l'ús que cada persona fa de béns i serveis. Per tant, quan alguna vegada se diu ja que reduir la població, molta gent habitualment mira cap allà, en comptes de mirar-se cap a sí, que és realment on estem més insostenibles. I ves que, novament, estem tornant a reproduir els mateixos esquemes. Ara, per exemple, amb això de l'hidrogen verd, ves que, de nou, després d'haver ja exhaurit tot el petroli, el carbó, l'urani i tot el que tenen l'Àfrica, ara parlem de l'hidrogen verd, que al final no és una energia, és un vector energètic en el qual se perd molt en la transformació. Però quin sentit té? Pues mira, al final Alemanya està interessat en una gran bot d'aigua en el Congo per explotar-lo, generar allí molta electricitat, convertir-la en hidrogen, en totes les pèrdues d'energia que calga, però convertir-la per transportar-la. I tornem a tenir una visió en un moment colonitzadora, no? Tornar a anar allí, ara que tenen aigua per convertir en electricitat, doncs, també anem a furtar-la, no? Clar, tot això n'hi ha que tenir bon compte i és ja falta d'equitat que estem comentant. I passa perquè hi ha un comentari de Joaquim Perramon i ves que, no, de fet, són diversos comentaris lligats de casos més concrets, no? I sí, clar, mateix parla de quin sentit té organitzar Olimpíades d'hivern. Pues, jo crec que ell mateix ho pot respondre. Pot tindre molt poc sentit organitzar Olimpíades d'hivern, no? Per l'impacte ecològic i avaluant aquest impacte. No? Però és que de la mateixa manera, així al Port de València també s'està plantejant el completar una ampliació del port que s'ha quedat a mitges i ara s'està plantejant completar i hi ha un moviment molt crític de la ciutadania en contra perquè, primera, pot ser que el port no necessite
de cara al futur que ens acostem, no necessita ser ampliat, i segon, l'impacte mediambiental que això pot generar és grandíssim. Sí, sí, i caldria ser coherent, no?, amb el que se defensa quan se parla de la transició ecològica, transició energètica, i després ser coherent a les mesures concretes. La persona que ha preguntat ha parlat del cas de les Olimpiades, també està parlant d'una urbanització molt prop de la primera línia de mar. Pues, evidentment, jo abans ja he comentat, no?, que una de les coses que el sector públic hauria de fer és fomentar el condicionament de les costes, tenint en compte ja que el canvi tant en els corrents com el canvi en les aportacions d'arenes que està observant-se últimament, al final els rius tenen tants embassaments pel camí que l'aportació d'arena que arriba a la mar és molt inferior a la que passava antigament. No? Per tot això ha de preveure, igual com la pujada del nivell del mar. Clar, clar que sí, tot això s'ha de tenir en compte. Per tant, totes aquestes barbaritats urbanístiques a vora o mar han de posar-se en qüestió, clar, clar que sí. I a veure... Sí, també planteja fins quin punt el sector públic està molt captiu de sectors. Pues, sí, sí, efectivament. I jo moltes vegades dic que els polítics no és que no estiguin ben informats. Són abundants els científics que s'han manifestat tant en parlaments com escrivint, com publicant llibres i articles al respecte, i els polítics estan ben informats, però és cert que les dinàmiques polítiques són més a curt termini i els interessos dels lobbies també pressionen, i per tant això fa que siga molt complicat que els polítics canvien. Afortunadament n'hi ha que sí que són coherents amb el seu discurs i cal aplaudir-ho, però en això és molt important que la ciutadania comencem a anar movent-nos en el mateix sentit. Jo sempre dic que al final aquests canvis és necessari que fem al mateix temps un canvi individual, col·lectiu i institucional. A què me referis? Pues cada un al seu dia a dia ha de ser el més coherent possible en el que pensa, per d'alguna manera que es comença a veure amb naturalitat aquesta altra forma de viure. És a dir, si uno creu que s'ha d'evitar utilitzar el cotxe, pues que vaig en bicicleta, però que ho mantinga, no? que se manifeste utilitzant la bici a totes parts, i que els polítics vagin en bicicleta, i que la ciutadania veja que és normal anar en bicicleta, que no passa res. I això, a poc, després ja col·lectivament, pues, quan molta gent comença a fer el mateix, comença a veure's en naturalitat i comença a canviar-se d'alguna manera de fase. No? Comença a que algo que abans estava vist com a cosa estranya, ara se veu en naturalitat. I és ahí quan el canvi institucional és més fàcil. Quan darrere veus que hi ha una societat que d'alguna manera està demanant-te-ho, no? Perquè ja està comportant-se de certa manera, i per tant la institució i la política intenta també acostar-se a aquest col·lectiu. Clar, jo algunes vegades poso l'exemple del que va passar en Estats Units quan, pues, de colp, una dona negra va dir que ella, Rosa Parks, no? Va dir, jo no m'alce del meu seient per molt que estigui reservat per a blancs en l'autobús. No? Va ser una acció individual, ella va ser coherent amb el que pensava, li pareixia que era una injustícia cedir el seu seient a un blanc simplement perquè l'autobús així estava marcat. Això va fer que el col·lectiu de negres en Estats Units començaven a boicotejar a la companyia d'autobusos durant més d'un any fins que va fer fallida la companyia, i això va fer que tot aquest moviment durant un any va fer que les institucions se plantejaren que, hòstia, que efectivament al final la legislació no era molt clara i hauríem de canviar-la, perquè efectivament això era una clara discriminació que se mantenia i que hi havia que canviar-la ja. Bueno, al final una acció individual comporta que la gent comença a manifestar-se col·lectivament i acaba fent reaccionar les institucions. Tant de bo, algunes vegades, les institucions siguin les que marquen la tendència, no? Pues a vegades el fet de que una institució aposte per omplir, per exemple, una ciutat de carrils bici, fa que reaccioni la ciutadania i comença a gastar els carrils bici, se comença a veure normalitat i aquest tipus de desplaçament, i hi ha un canvi radical de la mobilitat en la ciutat. Bueno, però la majoria de vegades és
les institucions acaben reaccionant quan veuen que la societat està demanant-ho. Per això és important que al final la societat, individualment i col·lectivament, siguin coherents amb el que pensem per anar manifestant-ho i al final se donen compte que hi ha que canviar-ho. Bé, crec que hauríem d'acabar. Que quedi constància aquí, perquè tot això ha quedat gravat i que s'ha parlat de creixement, cosa que ara que parlàvem de les eleccions municipals de Barcelona, ara que ve sembla que sigui una paraula prohibida, no és veritat? S'ha tornat com un insult, encara que pugui citar articles de revista amb tot de notes al peu i en diversos idiomes, és com una mena d'agressivitat que hi ha de part de les forces vives de la ciutat, diguem, no? Contra això. Llavors, que tu parlis d'això, trobo que és una cosa molt saludable científicament i també fins i tot així cívicament, no? Perquè si no, fins i tot, a vegades sembla mentida que aquí a Barcelona, com saps molt bé, hi ha com dos lobbies o dos... El Círculo d'Economia, que jo vaig ser soci quan era molt més jove, uns quants anys, perquè l'Estapé ens va fer socis, els estudiants més adelantats, i el Círculo Equestre, que mai no està... El Círculo Equestre, en contra del que diu el seu nom, són els fanàtics dels cotxes, llavors estan totalment en contra de qualsevol... perquè, clar, són rics, sí, però no van a cavall, van amb cotxes cars. Llavors, estan en contra de que es trenqui una mica aquesta dinàmica dels cotxes dins la ciutat. Bueno, això és interessant. Jo crec que és veritat que els moviments socials són els que al final poden dir, com ha passat amb el feminisme i ha passat amb tants moviments socials, no? o els nacionalismes, però que el debat intel·lectual també és important, no? I les paraules són importants. Llavors, que tu gosis dir de creixement els teus llibres o els teus informes, trobo que té com un mèrit històric, no? O sigui que no solament la història et dona l'absolució, sinó esperem que una mica més de que l'absolució que et doni, més que no cal indulgències, que et donin el mèrit que té això, no? El mèrit, però clar, tot molt a poc a poc. Per exemple, a València, jo llegeixo els diaris, que hi ha hagut una sentència, el número 3 o 4, dient que el que es va fer a l'Horta estava equivocat. I molta gent va protestar per el que estava fent a l'Horta a València, no és veritat? No conec els detalls, però clar, seria molt bo que l'administració pública, abans, no solament que les coses facin bé legalment, que es veu que no es van fer bé legalment, sinó econòmicament amb el sentit més ampli i socialment, no? I això, a qui li toca fer això? A qui li toca fer això d'ombudsman o ombudswoman de la natura? Això no hi ha, i de les generacions futures, no? Això no n'hi ha. Potser els síndics l'haurien de veure així, com els ombudsman de les generacions futures, no?